La historiografia espanyola ha considerat que la revolució industrial a Espanya va ser un fracàs. Aquesta és la tesi de l'obra clàssica de l'historiador de l'economia Jordi Nadal, El fracaso de la revolución industrial en Espanya. Actualment, els historiadors econòmics pensen que el creixement industrial fou un procés més lent que el d'altres països amb un desenvolupament regional divers. Tot i així, no marquen arguments per qualificar d'un fracàs la revolució industrial espanyola a mitjan de segle XIX. Espanya, al 1900, era encara un país agrari en el que la principal activitat econòmica i laboral era el sector primari, que ocupava 2/3 parts de la població